Hola a tothom. Ara, el grup de primer d'ESO us farem el dret a la vida. El dret a la vida és un dret universal i també afecta els infants. És a dir, tots els éssers humans, grans i petits, tenim dret a la vida. És el dret més important de tots, perquè sense aquest no podríem tenir tots els altres. El dret a la vida vol dir tenir l'oportunitat de viure la nostra pròpia vida. Aquests són alguns exemples de països que no respecten prou el dret a la vida. Iemen és un país que porta més de 5 anys en guerra. A Iraq també estan en guerra i per culpa d'això més d'1 milió de persones han hagut de marxar del país. A Síria estan morint moltes persones, entre ells nens i nenes. Des del 2011, a Sudan hi ha hagut més anys de guerra que en pau. I en Afganistan encara és pitjor. Des dels anys 70 no paren de morir gent. I volem que es respecti el dret a la vida. Bon dia, Sofia. Saps què? Què ha passat? L'altre dia em va venir la regla. Ah, no passa res, és algo normal. Escolta, què t'ha dit la Sofia? M'ha dit que la vingut la regla. Ah, sí? I s'ho compartim per Facebook? Vale. Vinga, anem. Però què és això? Ara tothom ja s'ha assabentat. Papa, me'n vaig al carrer. Adeu, que et vagi bé. Ens veiem. A veure... Qui és aquesta noia? Què està fent parlant d'aquestes coses? Què és això? Què fas amb el meu mòbil? A ti que no t'interessa, sóc el teu pare, puc fer el que vulgui. Què fas amb No, el meu mòbil? sóc el teu pare, puc fer el que vulgui. Però què fas? No ves que m'estic canviant? No tinguis vergonya, fill, No, jo no, des de fora. petit et canviava. Fora, fora, fora. Ah, vale, et deixo, et deixo. Mira, li he fet una foto. Que malament surt. Sí. Ara pas. Sí, Vale, vale. Difon-la, sisplau. Així tothom se n'anarà. Ara ja tothom sap el que li vaig dir a la meva amiga. Jo m'estava canviant la roba i el meu pare va entrar. A mi m'han pres fotos sense el meu consentiment. A mi el meu pare em va agafar el mòbil sense el meu consentiment. És el nostre dret tenir privacitat. I ser escoltada. Que respecti la meva opinió, sigui com sigui. Com tu no t'interessa. El respecte a ser estimat i estimat. La passo. M'agradaria que respectessin la forma de ser sin jutjar les opinions. És important que les persones adultes escoltem la vostra veu i les vostres opinions. Tinc dret a expressar el que penso. Poder vestir com vulgui a l'escola. M'agrada escoltar i ser escoltada per els meus companys de classe. Tenim dret a ser escoltats per tothom. Podeu opinar lliurement. Tenim dret a que a casa nostra ens escoltin. Tinc dret a expressar-me i a estimar sense ser jutjada. Tinc dret a poder ser com jo vull sense tenir que amagar-me. M'agrada que el respectin tal com soc. M'agrada que entre tots ens podem expressar i escoltar-nos. M'agrada donar la meva opinió sense ser jutjada ni minimitzada.
doncs, pels drets a l'educació de qualitat i per tothom, i amb un temps de lleure, amb la família, amb els amics i amb un mateix. Que no em jutgin per la meva forma de ser. Tinc dret a que la meva opinió valgui el mateix que la d'un adult. Tinc dret a mostrar la meva reivindicació fent vagues a l'escola. Tenim dret a que ningú ens jutgi per la nostra forma de vestir. Cada 6 segons mor un nen al món per culpa de no tenir accés a la sanitat. El nostre país és els Estats Units i ho fem perquè per acudir al metge necessites l'assegurança sanitària. I en aquest temps han mort 4 nens. Ara farem una petita representació on fem entendre la situació actual de la sanitat. Ens basem que estem en Estats Units i una família pobra, el seu fill es posa malalt. Aquesta sopa t'ha sortit molt bona, papa. Moltes gràcies, fill. Ah! Què et passa? Em fa molt mal la panxa. Apendicitis segur. Calla. Ara toca anar al metge. Ràpid, sisplau, fa molt mal. Doctor, el meu fill té mal de panxa. Crec que és apendicitis. D'acord, tranquil. Dóna'm la targeta sanitària i començarem a ajudar-te. Targeta sanitària? No tenim. No tenim diners. No? Per pagar-lo. Ja ho sento molt, però no us podem ajudar si no tenim targeta sanitària. Em sap greu. Fill, estava en el metge. No està tancat, no puc fer res. Ara et donaré alguna cosa per curar-te. Mal, sí, sisplau, fa molt mal. El meu fill, al cap de 3 dies, va morir per culpa de l'apendicitis. El mateix que li va passar a la mare fa 3 anys.